Bon dia, Gorxa. Anem a parlar del teu viatge a la muntanya. Què va passar allí? Bé, a l'arribada a la muntanya em van entrar ganes d'orinar, així que em vaig separar del grup. Conta'ns, què va passar? Aleshores em vaig trobar amb un home. Com era aquell home? L'home era de rostre pàl·lid, tenia els ullals tacats de sang. Vaig adonar-me de que era l'Ibec, el bandit que anàvem buscant. Què va fer? Venia amb intencions d'atacar-me, i jo vaig intentar fugir, però es va balançar sobre mi i em va descarrar el costat esquerre amb les seues dents afilades. Com vas aconseguir escapar? Vaig llevar-me el del damunt, espantat. Vaig agafar el meu sable i li vaig tallar el cap. Però ja era massa tard, em vaig convertir en vampir. Oh, Déu meu! Hola, Berenice. ¿Tienes de estas moniques? ¿Pero tú no vas a morir de un ataque epilèptic? Bon dia, filla del centurió. Primerament, com et dius? Em dic Voldemorta, per això mai pronuncien el meu nom. Dóna mala sort. Doncs, Voldemorta, per què t'agrada cavalcar tant a les persones? Perquè de xicoteta no teníem cavalls i l'únic transport que tenia era el meu germà, que finalment es va morir desclafat per la meva grossor de la infància. Eixe costum s'ha mantingut fins ara. Bon dia, Brunilda. Què feies per a trobar a Walter quan aquest dormia? Bé, utilitzava un mètode molt antic anomenat GPS. Consistia en posar-li un xip electromagnètic a l'individu i que s'activava quan aquest dormia. Aleshores, el meu dispositiu GPS vibrava i jo sabia el moment on estava localitzat. Ah, i d'on eixia la serp gegant? Era el bruixot, que volia donar-li una lliçó a Walter per despertar els morts. Ah, per això la xica tenia el mateix cavall negre que el bruixot, perquè era ell transformat en dona. Exacte. ¡Listo, listo! Tu perro es raro. No regáis. No te dé la gana. Utilitzava un mètode molt antic anomenat GPS. Pero tú no vas a morir de un ataque epilèptic. Sí. Qué asco de palabra. Epilèptic. ¿Por qué lo has dicho? Porque me sale. Me sale el alma, ¿vale? Vale. Bueno, vale, va. Espérate que tranquiliza. Respira la barba, ¿verdad? Eso. ¡Ah! ¡Mierda! ¡Acción! Era el bruixot, que volia donar-li una lliçó a Walter per despertar Bruixot, perquè era ell transformat en dona. perquè era punset. Tu perro es raro. Pues eso también se dice. I xepa esa. Chepa esa. A que no es tan fácil, a que no es tan fácil. Que llevo 2, tú llevas 20 por lo menos. ¡Enrico! No, acuérdate de tu abuelo, si te hace más feliz. Mi abuela está viva. Pues de las... ¡Silence! Daño. Vale, déjalo. Joder. Joder, la montaña. Me cago en ti, Anem a parlar de... Ahora yo. Bandit que... Se estaba riendo. Que tiro de ahí. El que haga trabajo.